Realitzem una higiene de mans. En aquest cas, com hem de tocar el comprimit directament amb les mans, ens hem col·locat uns guants prèviament, només un parell de guants. Obrim l'embolcall, administrem la pastilla i rebutgem l'embolcall i els guants a la bossa groga de residus del grup 2. Realitzem una higiene de mans.